Atenció, mireu, avui farem experimentació. Qui se'n recorda de l'experimentació? Allà el direm a poc, va. Experimentació. Va, una altra vegada, va. Un, dos, tres. Experimentació. Molt bé. Per fer experimentació, avui no farem servir aquella farina que és diu maizena, que és blanca. Avui farem servir unes altres coses. Mireu, sobretot farem servir fruita. Quina fruita és aquesta? El kiwi. Very well. Molt bé. El kiwi té una cosa, Mira, que de fora de quin color és? Marró. Marró. En canvi de dins... No. Aviam. Oh! De quin color és de dins? Hola. Què tal? Com esteu? És verd. Sí. Molt bé. Després farem servir aquesta altra fruita. Oranges. Sí, una taronja. I aquesta altra? Pera. No, una pera? No. Una maduixa. En castellà es diu fresa. En anglès? Strawberry. I en català? Maduixa o maduixot. I és de color? Maduixa. De color? Vermella. Ok, ja no és fulles. Rojo. En rojo català. També, sí. Vermell, and in English, red, ok? I les fulles? Verda. Molt bé. Very well. I tenim... And green leaves. Sí. Un plàtan maduret, que són els que van bé per fer les sopes de fruita, eh? Bé. És verd? No. No. No, quin color és? Groc. Groc. No. I en castellà? Qui ho sap dir en castellà? No, en castellà és... Sí, però qui ho sap dir en castellà? Amarillo. And yellow in English. Molt bé. Okay. D'acord. Per això, per fer aquesta experimentació, necessitem uns estris, que són aquests que us ensenyaré. Mireu. Primer que tot, necessitem... Un moment. Aquest estri d'aquí, que és el plat de fusta. Necessitem també la mà de morter, que també està fusta. Necessitem aquest pot. Tot això necessitem. I necessitem... aquests estris d'aquí que es diuen, qui sap com es diuen? Ganivets. Ganivets, molt bé. Mireu, aquests ganivets, aquests són de plàstic i tallen poquet, no fan mal. Aquests els podeu tenir vosaltres perquè no són perillosos. En canvi aquests... Oh! Aquests no els podeu tenir vosaltres. No, no, escolta'm, Aleix. Perquè aquests són molt perillosos. Aquests són els ganivets perillosos. I vosaltres encara no els podeu tenir. Els podem tenir les mestres i els mestres. Els tindrem nosaltres per ajudar-vos a pelar la fruita. Però vosaltres podeu tenir el ganivet que no és perillós. Aquest sí. Aquest? No, molt bé. Molt bé. Vinga, això ja ho tenim. Doncs mireu, es tracta que repartirem aquests ganivets i amb aquests ganivets que no són perillosos podreu pelar la fruita. Qui no pugui pelar-la, us ajudarem els mestres. Se li ha de treure la pell. També es pot fer amb els dits. Veieu? Quan es treu la pell queda verd. Doncs s'ha de treure la pell. S'ha de tallar tota la fruita molt talladeta aquí amb el plat de fusta. S'ha de posar al pot i s'ha d'aixafar molt aixafada. I quan hagin fet tot això, abans de començar a tallar, mireu la fruita amb la lupa. Aneu cap allà, mira, Nora, allà hi ha més llocs. I a l'altra taula també. Vine, vine, vine. Com vulguis, Vera. Ves, Nasmi, Nasmi, allà al final hi ha un lloc. Mira, ves a l'altra taula. Hola. Wait a moment. Okay. You can cut the kiwi and put here. Can I help you, Marina? Martina? With the kiwi? Okay. I help you. I take the skin and after you cut the kiwi, okay? Very well. Posa la maduixa aquí. Ben fort, s'ha de fer molt fort. La maduixa aquí. Molt bé, Leo. Deixa el papa i la mama cuinar. Ok. Vinga, Leo.
Vinga, molt bé, ho hem d'anar posant, ho esteu fent molt bé, eh? Now he's okay, very well, and now yourself, okay? Jo no sé com ho poses tot a dintre el pot, ja el tens prou tallat, no cal tallar-lo més, posa'l okay, dintre el pot. Marina, now punch, okay, the fruit, okay. Axel, ara agafa i posa'l dintre el pot. Axel, posa'l dintre el pot. Very well. Mira, Axel, okay. Deixa el ganivet okay, i agafa els trossets de kiwi i els poses aquí. Així, molt bé, vinga més, molt bé. And put here, and after the banana, okay? Així, molt bé. Vinga, més fort. Més fort, que ho feies molt bé. Apreta fort. Molt bé, més, més. Apreta fort. Ja em prova-ho així. Apreta. Apreta fort. Així. Molt bé, mira ja si té un forat. Té un forat? Vols que li fem més gran? Va, jo t'ajudo i el fem més gran. Apreta fort. Mira, mireu tot. Mira. Molt bé. Molt bé. Acaba d'apretar una mica i tirarem ja, així. Ja, molt bé. Si hem el suc, Najmi, mira, deixa la pell aquí. Apreta fort. Així. Bé, Martí, ara, no, al revés, hem de fer més pesat. Torneu al vostre lloc, eh? Pay attention. Fantàstic, un momentet que ara portaré, deixeu el manyofre aquí que ara portaré l'etiqueta. Mira, Leo, està net el teu? Mira, netegem. Fes-ho tu, Leo. On ho tenim, això, aquí? Són grans. Són? Grans. Bé, són escoltets petits. Ara et veu, no, aquesta sopa? Sí, deixa-la aquí sobre l'aquí. Molt bé. Molt bé.